hi ha directors que fan pel·lícules i després hi ha Steven Spielberg. Spielberg fa cine. Ha modelat la imaginació de diverses generacions. Ens va fer tenir por de l'aigua, voler ser arqueòlegs, creure en dinosaures, plorar amb extraterrestres i mirar al cel preguntant-nos si hi havia algú més allà dalt. I ara, coincidint amb l'estrena de la seva nova pel·lícula, Disclosure Day, hem pensat que era el moment perfecte per fer una cosa que ningú demanava, però nosaltres ho farem igualment. Un viatge per la seva carrera, però no tota, perquè si parléssim de tota la filmografia de Spielberg necessitaríem 3 programes, un pot d'heli i una baixa laboral. Avui ens centrarem en una de les seves grans obsessions, els ovnis, els extraterrestres, la vida més enllà de la Terra. I en la pregunta que Spielberg porta fent-se des que era adolescent, viurem el dia de la revelació, el Disclosure Day? Segurament arribi abans que els papes de Roma parlin en català, però mentrestant, comencem. Som els últims replicants. L'únic que la sent és en Pau, cago la puta. Bueno, Per fin! hem tornat! Qui ho havia dit, eh? Qui ho havia dit? Catalans, De bola de drac ja super, som hem aquí! tornat. Ja hem arribat. Hem passat A més, de tenir un estudi molt ben parit a tenir 3 càmeres amb un melt Hòstia, en xerrar per increïble, internet. S'ha de dir que des de que treballeu 8 hores, com les persones grans, que no teniu temps de res. Perdona, jo fa molt que treballo 8 hores, eh? Perdona, jo en treballo 7, No? Que no Ja. ens És que ho la veritat, passem, eh? És que, clar. Bueno, no hem parlat de qui entenc que gestiones tu avui, o com va això? Home, bàsicament m'heu encolomat a mi. Aquí gestiona... Pensa que s'ha posat a sobre dels dos, per tant, jo crec que Sí, és bastant sí. evident. Ella Amb l'organigrama, saps? Vull Ha dir, marcat la seva jerarquia, el Sí, sí, pàjaro. A Eh? veure, sí, aquí com se quiero li ha la dit- cosa, saps? aquí se li ha dit a mig matí hòstia, ja ho gestiones tot tu, no? No, Aquí no, s'ha no, dit no. Així que ho ha dit. Jo t'he dit, jo he dit, pots fer muntar tu del mel, que n'hi ha que treballem? Que bàsicament Saps, ve ser gestiones tot tu. Aquí. Però bueno. I ara Bueno. més anar conduint? Bueno, va, doncs... No, jo puc anar xerrant, Vull dir, una estoneta, tinc diverses coses a dir. Primera, dir benvinguts i benvingudes i benvingudis a totes les persones que ens estan seguint, que sabem que són moltes, sobretot a casa. Que estan aquí malament. Totes les que som aquí, perquè de moment només hem contestat nosaltres al xat. Estaria bé que algú digués hola, què tal? Bueno, Hola, què tal? recordar, no ens ho ha demanat ningú, però recordar que ens podeu seguir, que no has preparat res del follow us ni aquestes coses. Que ho acabo de fer en fa 20 minuts. Això tan maco. La crida a l'acció. Ho acabo de muntar en 20 minuts. O sigui que... No Sisplau, ens podeu seguir... per què posa Instagram aquí baix? Ah, sí que tenim Instagram, els últims replicants, també. Que ara està de moda. Està de moda l'Instagram o què? Bueno, us podeu seguir a YouTube, si us plau. No fem programes, però els que hem fet fins ara estaven molt bé, si us plau. Que conste que no és per mi culpa. Bueno, que hem dit que parlaríem... hem trobat a bé de trobar-nos avui. Perquè ja que venia el papa de Roma hem pensat, hòstia, hem de parlar d'ovnis. Anem a parlar de si estem sols o no a l'univers. Exacte. Si ets menor de 12, encomana't a Déu, no? Exacte, sí. I a més coincideix la vinguda del papa amb l'estrena de la pel·lícula de Disclosure Day de Spielberg. I vam comentar que estaria bé, ostres, fer una mica de retrospectiva del cinema, sobretot de Spielberg, no? Entenem que farem una retrospectiva una miqueta per tot allò, totes aquelles pel·lícules i sèries que parlen del fenomen ovni i extraterrestre. I també, no sé si vosaltres heu preparat algunes altres pel·lícules o sèries que també l'aborden, aquest tema. Però principalment parlarem de... A veure, no ho hem fet perquè principalment la conversa del xat que va haver-hi és parlem de Spielberg i els ovnis, o sigui,
En cap moment es va parlar... No, però en Max va dir... Sí, sí. O sigui, jo més Però o menys... Max Max no l'escoltem. O sigui, Max va dir, però que hi ha 2.500 milions de pel·lícules més que es poden... que parlen d'extraterrestres. diguem, ja ho farem un altre dia, això. Després no tinc línies de diàleg, però jo proposar-ho ho vaig proposar, saps? Vull dir, Saps allò quan vas passant al xat que dius aquest no m'interessa, aquest no... llegeixo en diagonal, aquest el llegeixo en diagonal, va ser el cas. No, però No. avui es parla del mestre i de la seva vessant més... doncs això, aliens i inclús et diria conspiranoica, perquè ja la veurem aquest cap de setmana i el Pau farà el seu vídeo de crítica i tot plegat i veurem de què tracta. Jo crec que tindrà part... O sigui, perquè el Disclosure Day, ara ho parlarem més profundament, i hi ha una cosa que vull dir, que és molt friqui això per el que és el trailer, però tu, Pau, tu, Àlex, ho entendràs. M'agrada molt el tema de la tipografia aquesta que es va... el propi trailer que va fent així. Sí, que va és com que es va revelant, no? O sigui, ja fa menció el propi títol de la pel·lícula. I jo crec que hi haurà una mica de... Pel que hem vist al trailer, que ara el posarà el Pau, hi haurà tema, no només... Home, tio... El Pau apretarà els botons. Les coses es demanen, sisplau. Per favor, demano per favor. Ojo, cuidao, que avui et deixo tocar tu els botonets, però que no serveixi de precedent. Això és una gran responsabilitat. Això és... I va molt bé, perquè mira, pum, mutejat, ja no se'l sent. No, doncs això, bàsicament, a part del tema dels extraterrestres, també crec que es toca molt de com han sigut aquestes representacions perquè es parla dels animals i aquest tipus d'històries i crec que és molt interessant la vessant que toca. Sí, i a veure, bàsicament també perquè sabem nosaltres i tothom que Spielberg des de sempre té una obsessió amb els alienígenes. Des dels dos vessants, crec que és des de la búsqueda de vida extraterrestre o la presència de vida extraterrestre a la Terra, però també des de la part que comentava l'Àlex de conspiració, d'amagar aquestes arribades, de conspiracions del govern, que crec que és una miqueta el que veurem a Disclosure Day, però que ja vam veure, que ara quan comencem a parlar-ne ho veurem més bé, però sobretot amb encuentros en la tercera fase. Sí. De fet, les 3 pel·lis d'Aliens de Spielberg per mi segueixen 3 camins molt diferents. I el primer és més el tema de l'obsessió dels aliens de la humanitat, s'ha focalitzat en una sola persona. Després ja ens en anem a ET, que barreja el tema de la conspiració, l'arribada dels aliens, aquest govern que ho amaga i que vol fer-se càrrec de qualsevol activitat extraterrestre. I War of the Worlds ja és més la part, no sabria dir si mediàtica o més entreteniment. La Guerra dels Morts no deixa de ser una adaptació... Sí. Més, no? Una adaptació ja d'una cosa que ja existia. Un remake cinematogràfic. Un remake d'un remake, però crec que abarca les 3 vessants, diguéssim, de com el cine ha vist els aliens. Sí, no, i a part hi ha la vessant d'un encontre, per així dir-ho, de cultures, entre cometes, de com congenien, de com es comuniquen i de com hi ha una comprensió d'una de l'altra, que seria més encuentros en la tercera fase, sobretot a l'escena final. En canvi, la Guerra dels Mons és clarament una invasió hostil que el que pretén és, ara parlarem, però el que pretén és us suplantem. O sigui, vosaltres, éssers humans, no pinteu res, ara estarem nosaltres aquí i capturarem els que siguin. I és molt interessant que el mateix director tingui la capacitat, amb la mateixa destresa, després ja ho debatrem això, però dos cares de la mateixa moneda transmetre-les d'aquesta manera, no? O sigui, cares oposades d'un mateix tema. Doncs no ho sé. Abans d'entrar en matèria, estaria bé posar el tràiler. Bueno, per això, és el que us anava a dir. Perquè tot això ha vingut arrel de dues coses. De que en Trump va dir que deixaria anar tots els extraterrestres que tenia a la illa d'Epstein i molt ben aprofitar l'Spielberg la onada, no? Per fer jugar el joc aquest de que això és que si és una pel·lícula que si s'ha arribat a dir que era un encàrrec del govern nord-americà per anar col·locant una miqueta la gent perquè no s'esvalotin el galliner, i estaria bé veure el tràiler. Posem el tràiler, va. I que se senti. Va, la gent...
Nosaltres ho tiraran, nosaltres ja. Deixa'm amagar això una miqueta, vale? Hòstia, I posem... quina realització. Terrible, terrible. Emily Blunt. El tinc molt alt. Tu l'estàs sentint tu, perquè jo no sento res. Per què no se'm... Un moment, que hi ha una cosa també que vull configurar, que el xat no marxa i el meu bon vespre ja fa rato que hauria haver marxat tranquil·lament. Vale, ja està. Secrets. People have a right to know the truth. La veritat és que tinc molt de hype per veure... Tinc el hype pels núvols. Jo també, la veritat. Good morning, Kansas City. I he sentit a dir tant que és una obra mestra o que és una patata, com sempre. What's happening to me? I'm frightened. I'm frightened out of my wits. You don't need to be. You have someone else. Daniel Kellner, Who is this? do not go back to the house. They found you. I don't know who you are, but they're gonna kill you. The human race cannot accept what we know. We need to stop it any way we can. A la fotografia hi segueix el nostre amic Janusz Kaminski, que és ja parella indestriable de Spielberg, juntament amb John Williams. We're interrupting our coverage. How will disclosure change us? I believe for the better. It will remind us of our capacity for empathy, and that there is something bigger out there than just ourselves. The only way to know your purpose is to go back to where it all began. I know you. I know you too. What happened to us? I used to say to myself, wouldn't it be wonderful if all of this turned out to El be senyor true? Spielberg no surt, no? Fa cameo, I'm fa now cameo. thinking, wouldn't it be wonderful for people to know They're coming. all of this is true? Aquesta, Aquest, traveling aquí. Això és màster. Disclosure Day. David Coeb, Atenció. Sí, sí. Sí, sí, Tinc una mica de fitxa tècnica aquí, per si voleu per fer una mica de... Coeb? De Coeb no, de Coeb, guió és de David Coeb, que ja evidentment és un col·laborador que ha fet diverses coses amb Jurassic Spielberg. Park. Sí, sí. I també Jurassic Park 2, cosa que tampoc és gaire recomanable, depèn Sí. de com, però esperem que surti bé aquesta vegada. Fes fitxa tècnica, va. Sí, bueno, el títol ja el sabem, aquest any s'ha produït, el nostre amic Spielberg direcció, guió de David Coeb, a partir d'una història original del propi Steven Spielberg, produeix l'Steven Spielberg, la fotografia, com he dit, és d'en Janusz Kaminski, que porta, no sé si ja són 20 pel·lícules col·laborant, vull dir, ja és un segell més de l'estètica de l'Spielberg. Muntatge amb Michael Kahn i Sarah Brochard, que jo no sé si són gust. col·laboradors. Música, i això m'agrada molt, John Williams. La trentena col·laboració entre Williams i Spielberg. Sí, sí. Vull dir que va sortir del retir, no? per fer aquesta banda sonora que tothom diu que serà l'última, ja l'estan enterrant. Pobre. Però la productora que engloba és Amblin Entertainment i Universal Pictures. Spielberg propi, Amblin. Spielberg, com sempre. 145 minuts, això vol dir que estarem en una bona estena passant-s'ho bé. I el repartiment, bueno, jo crec que tothom ja més o menys coneix totes les cares, perquè hi ha l'Emily Blunt, hi ha en Jojo Connor, que també és un actor que està... Sí. No? Que està... Bueno, està a suprime, diguem-ne, ara mateix. En un bon moment, sí. Colin Firth, la Eve Hewson, en Coleman Domingo, que també està a tot arreu, Sí. en Wyatt Russell, que és el fill d'en Carl Russell, Sí, sí. i bueno, després hi ha més repartiment, no?
No sé si voleu comentar, comentem una miqueta la història, a partir d'aquí després ja remuntem als inicis, però després estaria bé saber-ho, no? Que la història gira al voltant de dues persones que aparentment són inconexes, vull dir, no es coneixen. En Daniel Kellner, que és el personatge d'en Jojo Connor, que és un expert en ciberseguretat, que descobreix que hi ha sempre hi ha aquella poderosa corporació americana dolentíssima, no? Sí. Wardex, que diu que ha estat amagant informació relacionada amb visites extraterrestres durant anys i anys, i quan ell intenta filtrar, doncs que evidentment els altres el volen petar i entren en una es torna un fugitiu, no? Bàsicament, de governs i de l'empresa. L'empresa és correcte. I paral·lelament hi ha el personatge de Margaret Fairchild, que és el que fa l'Emily Blunt, que és aquesta meteoròloga de Kansas, no? D'una cadena petiteta de televisió, que tots hem vist al tràiler, no? Que comença a experimentar aquest fenomen inexplicable de comunicar-se amb un llenguatge que ningú coneix, comença a tenir visions i connexions psíquiques amb altres persones, i llavors la pel·lícula convergeix en els dos camins, i a partir d'aquí ja tot el que no ens explica el tràiler és això. És aquesta la incògnita que ens queda, no? Però vaja, que tot això, jo crec que és una cosa molt interessant que has dit tu, Pau, que com les pel·lícules de Spielberg van tocant diferents àmbits relacionats amb el fenomen ovni o extraterrestre, i una mica aquí Disclosure Day és com si tots convergissin. Vull dir, tots convergeixen una miqueta tots a la mateixa pel·lícula. De fet, per mi, Disclosure Day el que més s'assembla és a una barreja de la primera sèrie que fa Spielberg d'alienígenes, que després ja també, quan parlem una mica, que és Taken, perquè també, primer que ja engloba diverses generacions, i això és una història que també anirem a base de flashbacks pel que hem vist o alguna cosa així, no crec que sigui cronològica, però ens mostrarà aquesta, que no sé com dir-ne, si assimilació dels personatges de l'Emily Blunt a extraterrestres, abducció quan és petita, aquesta cosa que li han posat en el subconscient, que va lligat una miqueta amb el que havíem vist a Taken, que també anava passant per diferents etapes, des d'una abducció, primer contacte, digues. No, que Taken, que són 10 episodis. Correcte. Però 10 episodis que cada episodi dura quasi 2 hores. No. Sí, dic que he estat repassant avui. Hi ha episodis de 40, Hòstia, la vaig heretar tota, però no tenia... A més, bueno, ja en parlarem de com es va fer, és una cosa ja en parlarem. Que es va estrenar d'allò en 6. Està tot com molt separat per capítols, diguem-ne, no? Cada capítol toca un pal diferent. És com autoconclusiu. Sí. Ho converteix en... Bueno, de fet, tot i que es van creuant una mica les històries. Sí, però vull dir que no... Però crec que aquí agafa molt la idea aquesta d'una... no una invasió extraterrestre violenta, sinó una espècie de comunió entre humanitat i extraterrestre, que és el que al cap i a la fi ens explicava Taken amb el moment final, diguéssim, que és l'últim tram, que és quan hi ha una fusió total entre humans i aliens. Però no sé, què voleu fer? Voleu comentar alguna cosa? Max, de Disclosure Day, alguna cosa? No, jo, o sigui, el que heu comentat vosaltres, i també el propi Spielberg ha dit, com un recordatori abans de veure la pel·lícula, que gran part del que s'esmenta en termes d'informació, digues-li, sensible, confidencial, etc, que pot suscitar conspiranoia, està basat en informació real, en casos reals. Vull dir, s'hagi desclassificat o no, perquè els últims mesos sí que hem tingut a xarxes i això s'han filtrat imatges de drons i d'imatges militars, objectes que no se sap ben bé què són i que van a unes velocitats supersòniques. Ell explica que tant el fenomen ovni com a tal, com el fenomen de les abduccions,
està documentat en fets reals. Vull dir, tot el que veurem a la pel·lícula estarà dramatitzat, evidentment, però estarà basat en experiències de gent que ho ha viscut realment i segurament els dos personatges que protagonitzen aquesta pel·lícula estaran basats en dos personatges que han viscut coses similars. Jo, per exemple, en el seu moment, i això sonarà encara més friqui, no? Però era molt fan d'una banda que es diu Blink 182, bueno, i encara ho soc, de fet. Doncs el seu guitarrista, Tom DeLonge, va deixar la banda perquè ell, per si mateix, des de la seva adolescència, havia investigat el fenomen. Doncs el van fitxar d'agències governamentals perquè fes investigació al respecte. I hi ha entrevistes, vull dir, si l'audiència dels Replis ho volen mirar, hi ha un munt de vídeos que ell parla, ja no des d'una vessant tan friqui, sinó amb informació que ell ha pogut extreure d'entrevistes que ha fet, centenars de milers d'entrevistes que ha fet, doncs això, a testimonis. Ara veiem, per exemple, una imatge que semblava un anunci de la Coca-Cola, no? Aquesta nena que entra amb el cèrvol a la casa tota il·luminada. Per què? Perquè si parlàvem abans de que hi ha les dues vessants aquesta, de la invasió més hostil, però també hi ha la de la comunicació amb una altra civilització, si en aquests casos, per exemple, el que es procurava era fer que la gent que era abduïda, no? Com a mínim se sentís còmode en un ambient que potser d'entrada podia ser hostil. I això és el que jo crec que ens explicarà la pel·lícula. Que per això veiem també aquesta transició de l'animal salvatge, però que des de la infància tenim un cèrvol o un alç o el que sigui. És com un animal que convida que tu el vagis a acariciar quan realment el que hi ha al darrere és una altra cosa que potser d'entrada doncs, et faria por. I jo crec que aquesta visió, aquest enfocament és molt interessant, a part de que, per exemple, que parlàveu d'aquesta comunicació, veu molt d'una gran pel·lícula que crec que no l'hem inclòs, però per mi és un referent del gènere, que és Senyales. O sigui, és de Spielberg? No, doncs no s'ha inclòs. És del que deien que seria el substitut de exactament, del que deien que seria el del Spielberg. Sí. El del fi de l'Spielberg. És el del flipat dels plot twists que no funcionen sempre. Doncs aquest parla així, saps? L'ha pillat d'aquí i la imatge aquesta també de les senyals al blat. Ja ho feien Chewbacca, això. També és molt d'aquí. Això també és molt a Quiet Place i aquests llocs. Sí. Aquest cruquejar així d'aliens. Sí. Aquí és recurrent. El mestre Spielberg, però exacte, és poc original. Que per cert, això van explicar... L'Emily Blunt va explicar que li havien posat micros, tant aquí enganxats a la gola com per dins i tot això, que es va passar hores i hores fent sorolls per extreure tota aquesta... Bueno, tot aquest diàleg així que se sent, vull dir, és sintetitzat de la seva veu. La gola de l'Emily Blunt. La gola de l'Emily Blunt. Però m'agrada molt que em facis aquesta pregunta i em parlis de com Disclosure Day està basada en tot d'experiències que són reals, etc. I d'aquí la mandanga amb lo dels files, els fitxers aquests que s'estan traient a la llum, perquè si parlem de la primera pel·lícula que parla sobre el fenomen ovni i extraterrestre de Spielberg, que és Encontres a la tercera fase, de fet, aquesta pel·lícula... Quina realització, per favor! Que tenim el pòster, aquest és el pòster. Ara, si posessis l'alternatiu, ja seria l'hòstia. Home, tinc aquest. No he tingut temps de posar tants de pòsters, o sigui, no em toquis els nassos aquí. Recordem aquí que també en Richard Dreyfuss, amb la seva obsessió per trobar la muntanya i tot això, que la pel·lícula és una visió molt més personal, no? No és tant la recerca dels somnis, sinó la recerca de les respostes, no? I del viatge del personatge durant tota aquesta pel·lícula. Però jo volia parlar, a raó d'això, de basar les coses en fets reals, com l'Spielberg, quan prepara... És Encontres, no? Encontres a la tercera fase. Ell no s'inventa el títol, sinó que agafa el títol directament d'una classificació creada... Surt en aquest pòster. Close Encounters of the Third Kind, que va crear en J. Allen Hynek, que no era ni escriptor de ciència-ficció, ni era un fanàtic dels ovnis ni res, era un astrònom. Aquest senyor era un astrònom molt respectat, que treballa a una universitat i que als mitjans d'anys 50 el van reclutar a
la Força Aèria dels Estats Units el va reclutar per participar en investigacions que tenien als Estats Units sobre avistaments ovnis. Vale? Bueno, hi ha projectes, això ho tinc apuntat aquí, però no sé quins són, el SIGN, el GRADGE i el famós projecte Blue Book, que no sé quins són, però deuen ser molt coneguts entre el fenomen. Sí. Vale? Però, ojo, que en ell el van fitxar perquè la seva missió era demostrar que tots aquests testimonis ovni s'equivocaven tots. Vale? O sigui, el van fitxar per demostrar el contrari. Però diu que després d'analitzar milers i milers de casos durant 20 anys, diu, ell va arribar a la conclusió que hi havia uns que sí que es podien explicar, no?, de manera fefaent, i d'altres que eren inexplicables, que eren coses que des del seu punt de vista com a astrònom i d'això no es podia demostrar. Vale? I això que el va fer canviar de mentalitat i va classificar aquests 3 tipus d'encontres, vale? I va escriure, no?, que avui forma part ja de la cultura popular dels fanàtics dels ovnis, que ell va fer els encontres close encounters in the first kind, no? Encontre proper del primer tipus, que és quan tu veus un objecte visual no identificat o alguna cosa, no hi ha interacció, no hi ha cap tipus d'això, tu només veus una cosa estranya que ve i va o el que sigui. Correcte. Després hi ha l'encontre proper de segon tipus, que és l'evidència. Deixa evidències físiques, marques a terra, les famoses senyals que aquí també surten, interferències electromagnètiques... Coses tangibles, per així dir-ho. Sí, un vehicle que es para, no? O sigui, hi ha una empremta. I després els famosos encontres propers, no? Close Encounters of the Third Kind, que és quan l'observador veu els aliens. I hi ha un contacte visual o físic amb aquests éssers amb aquests éssers associats a aquest fenomen, no? I que és aquí, precisament, on t'acaba la pel·lícula de l'Spielberg, no? I tot el recorregut, no? El fa parar per boig, vull dir, treballa molt amb l'efecte que el personatge s'està tornant boig perdut, no? I de que està vivint una realitat que tothom que ningú la veu, a part d'ell, no? Totalment. Sí, perquè a més hi hauria 2 fases més, que la quarta és l'abducció i la 5a ja és la interacció. O sigui, ja no només contactes amb ell, sinó que estableixes, ja sigui a través de... Se suposa que tot això ho estic dient amb testimonis que ja han documentats, no és que m'ho estic inventant jo ara. S'ha dit a través de telepatia, per exemple. No, i ara molt per sobre, però comentaré un cas proper que, a veure, te'l pots creure o no, però bueno, explica certes coses. O a través de la telepatia aquesta o a través de gent que deia que inclús els havien implantat algun xip o alguna història al cap que després es reproduïa. Jo us volia preguntar així per sobre, alguna vegada heu viscut una primera? I jo només he viscut una primera. Això sí que ho he viscut, però més enllà d'això no mai he tingut... Sempre hi ha una primera vegada. Exacte. No, jo no. Jo sempre he tingut el dubte. Jo una primera diria que sí, però fa molts anys això i... Sí. Però bueno, no hemos venido a hablar de mi libro aquí. No, jo crec que en aquest cas, l'Àlex ho comentava, que és més una pel·lícula que va d'alienígenes, evidentment, però jo crec que va més de l'obsessió de l'ésser humà o de la persona cap a l'existència d'aquests alienígenes o el fet d'intentar demostrar que el que ell ha viscut és real. I, evidentment ho és, de que Fabelmans és la biografia no autoritzada de Spielberg, però jo crec que... No autoritzada feta per ell. Autoritzat això... No, però ell mai t'ha dit que fos la seva biografia, allò. No, clar. És una història d'un nen que casualment comparteix el 99% de l'ADN. Home, i t'explica allò del John Huston, no? Ja, però... Però jo crec que en contres, a la tercera fase, és en part el que Spielberg potser pensava que podia haver sigut ell mateix. O sigui, algú molt obsessionat amb els aliens i que ho deixa tot de banda perquè recordem que el personatge d'en Dreyfus deixa la família, ho deixa a tot només per anar a buscar aquesta muntanya, aquest lloc on teòricament
podem deduir a la pel·lícula que els aliens li han fet arribar que hi haurà allà un contacte, un tercer encontre, o sigui, un encontre de classe 3, diguéssim. I jo crec que tens aquest punt de Spielberg de dir jo podia arribar a això i ho passo en aquest personatge, que també és una visió molt interessant, perquè normalment les pel·lícules d'alienígenes se centren més ja sigui o amb la defensa de la Terra cap a la invasió o amb el propi alienígena i les repercussions que té. I aquí, en canvi, es centra més en la persona i el personatge que busca aquesta veritat que no sap segur si té o no. I jo crec que també gira una mica sobre el fet d'això, de la revelació, saps? Sí. Del tenir la prova fefaent de que realment no estàs sol a l'univers, no? Crec que per això és una mica una pel·lícula, el que deies tu, que no va sobre els aliens ens venen a atacar, a matar, que ja n'ha fet, però sinó que és com una peça de cultura popular que aborda d'una manera molt intel·ligent i molt ben feta i, com hem dit, ben assessorat per en Hynek mateix, no? Sobre el fenomen OVNI. I jo crec que molt ben tractat, no? I afegint i parlant també sobre la comunicació amb la música, no? Per ser l'harmonia aquesta harmonia celestial i totes les mandangues, que després al final també s'ha reflectit en pel·lícules de ciència-ficció. Només has d'anar a veure Project Hail Mary i pots veure com ja ha de sortir. Sí, és universal, ja. A mi m'ha agradat molt això que Williams, amb 2 pel·lícules, crea una amb 3 notes i una amb 5 notes, no sé si en la banda sonora, però 2 leitmotiv que passen a la història del cinema. Sí. Dos sons, no? 2 sons que són icònics ja. Clar, però tens el leitmotiv de Tauró, que bàsicament, exacte, però això tan senzill ho recorda de generacions, de fet, tothom. Fins i tot, és que ja m'han fet pensar, vaig a veure una obra de teatre aquest diumenge, que en un moment fan sortir les notes de Tauró, perquè s'han tornat una icona popular. I amb encontres en la tercera fase, tot i que jo crec que aquí al ser una pel·lícula de ciència-ficció més feixuga, sí que s'ha tornat un referent, però per un públic més minoritari. No és com... Tu dius les notes de Tauró i gairebé tothom te la sap dir. Sí, és un altre tipus de cinema. Sí, i un altre tipus de públic també que el reconeix, però més selecte. Però em meravella la capacitat de Williams d'això. Amb 5 notes i la màxima senzillesa. En Williams qualsevol... O sigui, és que qualsevol banda sonora de Williams... Poder alguna hi hauria que no, saps? Pot ser que alguna diguis, mira, aquesta és menor. Però bueno, és que ell ho ha tocat tot, vull dir, Star Wars, vull dir, Indiana Jones... La menor de Williams és la major de la majoria de compositors. Sí, clar, tu dius, no, la menor resulta que és una pel·li menor de Spielberg, saps? Que no sigui icona popular, però tot l'altre és que tu les sents i ja et belluga, eh? Sí que és veritat que aquestes són tòtems, eh? Són tòtems. I una cosa que té en compte en la tercera fase, que potser molta gent no sap, és que nosaltres fem molta conya amb la versió del director de Snyder i això que sembla que sigui tan de moda, però en comptes de la tercera fase també té versió del director. De fet, té 3 versions que es va fer a la pel·lícula, perquè la pel·lícula es va estrenar al 77, va haver-hi una versió cinematogràfica amb la que Steven Spielberg estava, jo crec que bastant content, és la visió que ell va voler tenir. El 80 es va reestrenar, però li van dir que per reestrenar la pel·lícula havia de fer certs canvis. I jo no sé quina és la versió que més recordeu vosaltres, però a l'estrena a cinema d'aquest del 80 hi havia un moment on el personatge d'en Dreyfus entrava a la nau i visitava la nau tu veies la nau dels alienígenes i donava una miqueta més com de... No deixava tan oberta la porta al que passava quan ell entrava. Després, el 98, Spielberg va fer una mica un Ridley Scott amb Blade Runner i va dir, no, jo vull fer la meva versió del director, que és la definitiva, que agafa certes coses de la versió nova que va fer en el 80, però una de les coses que fa directament és tallar aquesta part final, perquè la pel·lícula acaba quan entra a la nau, però tu no veus que hi ha a dintre la nau, perquè la idea era més aquest concepte del que estàvem dient de la recerca de la veritat,
del contacte, però que no veiessis el contacte propi amb l'alienígena quan ell entra a la nau. I aquesta és la versió que ell considera que, de fet, no sé si està a quina plataforma. És la més semblant a la primera, no? És la més semblant sí, a la... però afegeix algunes coses. Sí, afegeix certs ítems que es van afegir a la versió de la reestrena, però seria el més proper a el que Spielberg pensava. Sí, almenys amb el final, no? Bueno, sí. El final era el final de l'original. Va ser la reestrena que es va veure obligat a dir que si Columbia va dir vols tornar a estrenar la pel·li, em sembla molt bé, però vull un final més final. Jo crec que en aquell moment es va fer per captar més gent. De que tu hi anessis allà amb el morbo de veure a l'interior, saps? De veure més contactes amb els extraterrestres. Bueno, que a la gent molt li agraden els finals oberts. Molta gent es queixa quan ja fa. El 90% de la pel·li és el mateixa. Jo el que tinc és la versió del director remasteritzada, que fa gaires anys que es va remasteritzar. Es va fer en 4K i tota la història, i és la que tinc. La veritat és que no recordo... No hi ha moltes diferències, a excepció del final. Jo no recordo quina va ser la primera que vaig veure, però l'última que he vist és aquesta, la versió del director, que està això, a Movistar. Sí, és veritat que Spielberg té aquest do, no? Crec que és un dels grans cineastes que queden, que ja vius, no? Cinema clàssic o directors clàssics de cinema, no de cinema clàssic, que amb Jaws va crear aquest pànic col·lectiu per l'aigua, no? Amb els taurons. És que va canviar el pensament del planeta. Vull dir que això no ho pot dir qualsevol. I en comptes de la tercera fase, jo crec que va fer que el fenomen ovni fos mainstream. Sí. I va aconseguir que, en comptes de ser 4 friquis que s'ajunten amb pancartes al mig del desert de Nevada a fer allà les coses que fessin, doncs que això fos una cosa guai, saps? Que fos una cosa mainstream i que estigués ben vist, saps, de fer. I va fer això, que moltes persones van començar a mirar el fenomen ovni d'una manera diferent, no? Que la pel·lícula no fos un fenomen de lluita entre espècies, sinó una experiència més espiritual, no? Més transcendent. Sí. No? I jo crec que ho va situar dins d'un espai que ja no ha desaparegut. Sí, no, totalment. Perquè, a més, també desperta la curiositat pel fenomen i per tot el que hi ha al darrere. Hi ha una imatge que crec que és també significativa del tràiler, perquè quan parles d'aquest tipus de temes també hi ha la part moral i la part més esotèrica i la part més mística, que clar, una pel·li així potser per un col·lectiu més creient, per així dir-ho, o més, saps? Hi ha una imatge que es veu deu ser un convent, es veu unes monges, no? I es veu una madre superiora que està amb la cella aixecada com volent dir, hòstia, si això que està passant és real, tots els nostres postulats i totes les nostres creences i tot els nostres dogmes es posen una mica en dubte. Tot se'n va Norris. Correcte. Llavors, plantejar en fer el mode de cine mainstream i d'entreteniment un tema que t'obre tantes arestes i ho fa amb la destresa que ho fa el mestre, jo crec que és una pel·li d'obligat visionat, vaja. Digues. No, dic una mica amb el que deies ara de es vull interpel·lar, també. No. Jo crec que en comptes de la tercera fase, una cosa que també fa és, igual que has dit que Tauró va canviar la manera de veure la platja, per dir-ho així, o sigui, va passar a ser la platja a ser un entreteniment, a ser un perill, ¿vale? Ara hauria de repassar, evidentment, totes les pel·lícules de la ciència-ficció alienígena que hi havia anteriors en comptes de la tercera fase. Però la sensació que jo tinc és que va canviar una mica la visió que hi havia de la presència alienígena o fins i tot diria de la ciència-ficció, pel fet de que habitualment, ja digue-li Star Trek a la sèrie o Flash Gordon, la ciència-ficció alienígena era quelcom una mica d'acció, naus espacials voltant o alienígenes que arribaven a la Terra
amb ganes de conquerir el planeta i una lluita entre la resistència de la humanitat i els alienígenes. I, en canvi, Spielberg aquí el que fa és canviar una miqueta aquesta visió, fer un simple contacte entre dues civilitzacions. Sí que hi ha militars, evidentment, en contra de la tercera fase, però fixeu-vos que no són militars que el primer que fan és disparar a l'alienígena, que és el que veiem molt sovint, sinó que hi ha un intent de comunicació, una relació. O sigui, igual que Tauró va canviar la visió de la platja, jo crec que en contra de la tercera fase va canviar una mica, lligat també amb això que deies de que molta gent es va aficionar a la ufologia, a la manera de veure els alienígenes, que podien ser un perill, però també podia ser alguna cosa on tu podies contactar, perquè fas llumetes. I podies no relacionar-te, però sí establir una relació diferent a la d'agressor i víctima. Sí, sí, totalment. Jo crec que, per exemple, una de les millors pel·lis del gènere dels últims anys, jo crec que és un claríssim homenatge, potser no directament, però el concepte, que és Arrival, la llegada de Denis Villeneuve, és això, anem a comunicar-nos amb ells. I el general de l'exèrcit, quan va buscar el personatge de la protagonista, que és una tia que és traductora. Vull dir, m'explico? Vull dir, anem a intentar comunicar-nos, anem a intentar veure com podem establir una connexió que després et porta a una solució per un problema que tenia a la Terra, etc. No? Jo crec que el que posa la primera pedra a donar-li una volta a aquest concepte de els que venen de fora no són hostils i venen a ajudar-nos, a comunicar-se, o el que sigui, i no només a repartir estopa, va ser Spielberg, sense cap mena de dubte. Perquè ha sigut el referent per altres després. No, i que la ciència-ficció no és només naus disparant làsers o bitxos verds corrent per planetes estranys. Correcte. Però, si us sembla, Spielberg també tenia bitxos corrent per al nostre planeta i saltaríem a la següent pel·lícula, no de Spielberg, no la seva següent cronològica, però sí la següent on va tocar el tema Alien, que aquí ja canvia també, el que dèiem, l'estil de pel·lícula. Fa una cosa molt més familiar, molt més assequible, que és E.T. Sí, sí. E.T. és una pel·lícula... 1982, És una pel·lícula interessant perquè és una pel·lícula que gairebé no es fa, gairebé no es produeix, perquè en un principi Spielberg portava diversos anys intentant fer una seqüela en contra de la tercera fase, però una seqüela fosca, una seqüela xunga, saps? Una Dark Encounters, a la tercera fase, on hi haurien extraterrestres dolents i liar la parda. I aquest projecte, ja veurà, això està bé perquè ho lligarem amb la sèrie que més endavant va produir, que és un projecte que s'anomenava Night Skies, que segurament ve a ser una antesala de Falling Skies, que és la sèrie que es va produir bastants anys després, no? Però es veu que mentre es desenvolupaven a la pel·lícula, això de l'Spielberg, que l'obsessió amb els nens i també em sembla que s'estava divorciant els pares, era l'època en què els pares es divorciaven, tenia tot. Ell sempre és una persona que s'ha trobat, no? Si heu vist la de Fabelmans, la seva autoritzada. No autoritzada per fer servir el seu cognom. Ell sempre s'ha trobat sol, un nen sol, un nen estrany, els divorcis, tot això l'ha marcat molt a la seva vida. I el desenvolupament de l'amistat entre el nen i l'alienígena li va agradar més que tota la resta i d'aquí va sortir E.T. D'aquí suposo, i de moltes reescriptures després de guió, no? Però no deixa de ser una mica història autobiogràfica, també. Sí. Això que dius és superinteressant, perquè ara fa poc vaig veure un vídeo d'aquests que busca una mica el tema lacrimogen de la pròpia Drew Barrymore en un programa que estan parlant de la seva filmografia, de tota la seva carrera, i li diuen, estan en un matinal d'aquests típics d'allà als Estats Units, i diu, a que no endevines qui tenim avui de convidat, no? I no entra allà al plató, però entra en trucada, i és el Steven, i ell es posa a plorar. Per què? Perquè el que deies tu ara, ell ho va transmetre, ell es va trobar molt sol, la Drew Barrymore també es va trobar molt sola quan era, perquè a E.T. era una nena petita, no? Lo següent. Devia tenir menys. Menys de 9 inclusió, et diria.
5 o 6 anys 5 devia o 6 tenir, anys poder. perfectament. I després va patir tot el que va patir en tema de drogues i beguda i tal, i l'únic que sempre va estar allà per ella, que sempre se'n va recordar, i ella mateixa ho diu, no? L'únic que sempre s'ha preocupat per mi, i jo crec que és un reflex molt adient del que tu comentaves, que també reflecteix molt aquesta pel·lícula, no? Aquesta soledat en una infància que la perds, però que te la recupera un personatge forani, potser, i que fa que tinguis una vida plena en un punt de la vida molt important. I ho has dit i m'ho has recordat, i crec que era interessant posar-ho sobre la palestra, perquè, clar, no només en cinema, sinó que la vida real també ha transmès aquesta personalitat i aquesta forma de fer personal. Sí, Bueno, és que... No dic no, és que si... Va m'interpel·lis! Ja has parlat un rato. No, que si en contres és la versió adulta de Spielberg. Es pot arreglar molt bé ara, això, eh? Ojo, que fa. No motegis, No, doncs, jo crec que tinc la visió aquesta, de que si en comptes era la història adulta de Spielberg, o que podia haver sigut Spielberg, E.T. és el que li hagués agradat viure a Spielberg de petit. Ja no només per aquesta soledat que ell mateix a Fabelmans demostra que havia tingut, sinó per l'obsessió amb els alienígenes i el fet de tenir un contacte, establir una relació amb un alienígena que al cap i a la fi està igual de sol que ell i que està igual de perdut que ell, i aquest contacte extraterrestre que han tingut. Que és una pel·li que es conta com a infantil, però no sé vosaltres, però jo la recordo molt traumàtica el primer cop que la vaig veure. Hi ha moments xungos, sí. Perquè al final, quan estan allà, quan van a buscar l'ET, quan s'està morint el nen... No vull que te'n vagis, no vull que te'n vagis. Tot el túnel aquell blanc allà, és un moment trauma infantil gros, eh? Jo crec que és una pel·lícula crua, en el sentit, vull dir que ara això m'ha fet pensar a vegades quan veus pel·lícules dels 80s, i aquesta és del principi, no, ben bé, començament de la dècada, el cinema, o sigui, tot i ser un cinema infantil, tenia un punt més adult, vull dir, això podem parlar de la mentalitat de porcellana de la gent d'avui dia. Però és que la pel·li en si mateixa pensa que, o sigui, vol reflectir tristesa i la pèrdua dels puntals que et mantenen, diguem-ne, la realitat, saps? Dels puntals de l'amistat, de la família, perquè la mare està sola. A la pel·lícula la mare està sola i tot el dia està fora. El nen que es queda allà, només té els amics. Els nanos veus els amics i els germans. Apareix l'extraterrestre, que és com el punt d'unió, d'allò el desconegut, i es crea aquest nexe d'unió entre ells dos. I la pel·lícula, tot el transcurs de la pel·lícula és com a persones externes en el seu entorn s'ho carreguen. Sí. Perquè el maten, bàsicament, se'l carreguen, vull dir, fent-li proves i tot aquell món, no?, que els aïllen i que li estan fent de tot, allò és super xungo. Xungo a nivell de sentiments, vull dir, es crea una atmosfera trista i xunguíssima que després es recupera, no?, amb el fet de que quan se l'emporten i el van Sí, que hi ha tota la persecució, que s'emporten la furgoneta i tot això, fins que la nena no veu la Flor, no? Dic bé? Correcte. Que la Flor es torna a reviure. Vull dir, tot allò va directe cap a terra. I quan tu creus que la pel·lícula es recupera, tornes al comiat, que tot i que tu has trobat la teva ànima bessona, al món, se'n pot anar. I et deixa allà més sol que la una, saps? Vull dir que la pel·lícula, vista des del punt de vista d'una persona que té la sensació que ho ha perdut tot, no? Perquè ells tenien el seu pare en aquell pedestal, no? I li cau de cop i volta tot a terra. Jo crec que està molt ben projectada a la pel·lícula. Mira que és difícil fer una pel·lícula amb nens i que funcioni. Que de fet després va dir que no volia dirigir nens mai més, no?
Jo crec que aquí perd una mica no en diré la innocència, però és curiós perquè en comptes d'una pel·lícula considerada adulta, però que és molt més naïf que... Sí, totalment. Perquè tens el punt aquest de no, arriben els aliens, però el que anem a fer és comunicar-nos amb ells i establir una comunicació. I en canvi, E.T., que és una pel·lícula molt més, o hauria de ser molt més familiar, molt més infantil, aquí és tot el contrari. El govern l'únic que vol fer és agafar-lo, estudiar-lo, mirar què... Bueno, no ho sabem, això, però mirar què en pot treure, què en pot aprofitar i es torna molt més el que tots suposem que acabaria sent un encontre a la tercera fase que no pas les llumetes saludant dient hola, què tal, d'on veniu. Però és curiós aquesta dualitat d'un Spielberg que suposo que sent més madur va voler reflectir aquesta realitat que ell veia de que els humans no seríem tan bones persones com ens va ensenyar en comptes en la tercera fase. Sí, hi ha una pèrdua d'innocència molt impregnada a la pel·lícula aquí. I també una cosa que suposo que... S'ha una imatge de la pel·lícula, deixant de banda aquesta que veiem al pòster, de la lluna, que també Amblin ho va agafar com a logo i tot això, però amb els anys, el fet de relaciones nens 80s, 90s amb les bicicletes. Ho hem vist a Stranger Things, i Spielberg això no va provocar-ho, simplement reflectia una realitat d'aquell moment. Però em sembla una cosa molt curiosa que s'hagi establert com una espècie de vincle, estem parlant d'una pel·li nostàlgica. 80s i 90s ja ha d'haver-hi el grupet de nens que va en bicicleta. Sí. Ho han estandarditzat. Exacte. I l'escena aquesta, mira, això, si hagués tingut més temps per preparar les coses, ho haguéssim pogut preparar, que és com una mica la moto d'Akira, que té 50 referències amb 50 pel·lis, doncs la bicicleta amb la lluna, buscant per YouTube, segur que trobem un vídeo amb 50.000 referències. És una imatge que ja s'ha tornat icona, referència dins del cinema. Això em recorda que vaig veure una entrevista de l'Spielberg l'altre dia i que li preguntaven sobre el disseny de pòsters, perquè parlava dels pòsters de les seves pel·lícules, que moltes eren obres d'art i tal, i deia que l'Spielberg dissenya molts dels seus pòsters, els dissenya la idea, s'entén la idea conceptual del pòster, no? La Disclosure Day, que surt el disseny aquest, el flash aquest de llum, que té una forma com de plat volador i l'ull al mig, això és disseny de Spielberg. Això és tret del seu cap. I després va parlar com de la imatge d'E.T., no? D'aquesta, de la bicicleta, com es va convertir, de fet, en el logotip de la seva productora audiovisual, i que també era un disseny que ell havia conceptualitzat, tant per la pel·lícula, que va parlar que primer tenien pensat fer una altra cosa, no sé què, i va pensar que seria molt més impactant veure la bicicleta passant per davant de la lluna, no? Correcte. I ho va acabar plasmant també el pòster. I després anar a la productora. Un aspecte més de fins on t'arriba la Generalitat, sí. La capacitat creativa de Spielberg. Ara ho estava contant i estem parlant un paio que amb 10 anys de carrera, o sigui, Tauró 75, no, ni 10 anys, ET el 82, genera tot d'imatges de la cultura popular cinematogràfica, imatges, sons, hem parlat del so de Tauró, d'Encontres a la tercera fase, les llumetes mateixes, que les llumetes també les hem vist reflectides des dels Simpson a 50 pel·lícules. La iconografia de la bicicleta d'ET, o sigui, no li diguem al mestre perquè sí, o sigui, un paio que amb els seus inicis de la carrera, perquè recordem que ja portava 7 anys, però és una carrera que hi ha directors que amb 7 anys fan una pel·lícula o 2, com a molt. El que fa és crear 3 imatges, o sigui, 3 coses de l'imaginari cinematogràfic que 50 anys després encara els tenim i 50 anys de més endavant encara hi seran, perquè són icones del cinema. Sí, transcendeix el mitjà, però claríssimament. És cultura popular. El que sí que és veritat que també i estan al mateix nivell perquè són pack indestriable, com deia l'Àlex of the Record, no? Però ja quan van fer l'homenatge a John Williams,
fa uns anys, el propi Spielberg va fer un exercici superinteressant de posar la mateixa escena sense la banda sonora i amb la banda sonora. Sí. No? I veies com la bicicleta, salsa, etc. I, evidentment, al final el cinema és el que és. No és un producte audiovisual complet que sense un sense l'altre no faria res. No? I el que parlau tant de Tauró com aquí, com en Contres, no? Disseminen una sèrie d'idees a l'imaginari col·lectiu popular que han passat 40 anys i van de generació en generació i en 0, les associes a idees fonamentals, no? I això, com dèiem, només ho poden fer els mestres. És que no hi ha més. Bueno, és que jo crec que l'Spielberg ja ho ha dit moltes vegades, que el 50% de les seves pel·lícules és la banda sonora que crea John Williams. Sí. Perquè ells munten la pel·lícula, li passen a John Williams i John Williams escriu l'escore sobre la pel·lícula muntada. Ui, aquest és bloquejat. Què collons? Disco sordell, ja? Ara no sé què t'ha passat. Has fet un Emily Blunt, no? Ara no se'l sent. Has fet alguna cosa amb el micro? Els extraterrestres estan aquí. Has tocat algun cable o alguna cosa? Perquè no se't sent, no parlis i t'he desmutejat. Ha sigut molt raro, eh? És com si haguessis tocat alguna cosa amb el micro. Ara em sentiu? Ara sí. Ara jo veig el que ha passat, que han saltat uns discos aquí. Ah, clar, han tocant coses. No he tocat res. Has fet un Emily Blunt. Han saltat perquè han volgut. Ah, vale. M'he quedat aquí. Què estava dient? No, això. Ara em sentiu bé, no? Ara sí. Volia dir això, que millora molt que ell sempre ha dit que el 50% de les pel·lícules són gràcies a o de que siguin un fenomen de la música d'en John Williams. I penso que és un encert més de l'Spielberg, perquè hem de recordar que a Sugarland Express, que és de... no recordo quin any és, però és d'abans d'En contra de la tercera fase, que és del 74, por ahí. La banda sonora ja és d'en Williams, que ella ja ho ha explicat en algun documental, que el tio estava per allà, el va veure i el va fitxar per fer-li la banda sonora, i des d'allà li ha fet totes les pel·lícules. Et confirmo que és del 74. 74, no? Doncs això. I vull dir que ell ho té claríssim, i una mostra més que ell sempre diu que són germans, vull dir que són germans que no són de sang, però són germans i es tracten com a tal. I jo penso que en John Williams hagi sortit, en John Williams que té 94. 94, diria, sí. 94 anys ha sortit a produir tota una banda sonora. Això només ho pots fer, això només ho fas per un germà. I em sembla ho fas per amor i prou, això. Que si és de sang, tu penses, eh? I tant. Però Spielberg va quedar aquí, sí, és el que anava a dir, seguim endavant. I el que no recordo l'any, però el que fa és adaptar, diguéssim, potser una de les històries o de les primeres històries d'invasions alienígenes que hi ha, diguéssim, a la humanitat, que és la Guerra dels Mons. Però vols parlar primer de la Guerra dels... o fent cronològic o fent... Jo volia fer primer cinema i després saltar televisió. Em sembla bé. Vull dir, perquè... Sembla bé. Sí, et sembla bé, ho veus bé? Doncs, sembla bé que ho facis com vulguis. Si ja l'Àlex aprova, jo ja ho dono per fet. És del 2005, la Guerra dels Mons. Vale. Bueno, si no anem... no, perquè Taken és del 2002. Per tant, bueno, sí. Clar, aquí jo sempre ho he vist més com una... Segurament no, perquè en Spielberg no li has d'encarregar res, fa el que vol. Però sempre l'he vist més com una pel·li d'encàrrec que no pas la pel·lícula que Spielberg volgués fer. Si em fas triar una pel·lícula per eliminar de la filmografia de Spielberg, ja et dic jo que La Guerra dels Mons estaria a dalt de tot. No m'agrada, hi ha moltes coses que no em funcionen d'aquesta pel·lícula. Mira que té Tom Cruise, que ja sabeu que per mi Tom Cruise el 99% que fa... I Dakota Fanning. I Dakota Fanning, que també l'havíem vist ja també, bueno, encara no l'hem vist nosaltres, però la veurem a Taken, que també surt, que és on te la descobreix a Spielberg. Sí.
però és una pel·lícula que... Mira, pensava que era la pitjor adaptació de la Guerra dels Mons fins que van fer aquella de l'Ice Cube. És infumable. Que jo ni l'he vist, vull dir. No ho penso pas. facis, sí. No ho facis. Jo saps que t'aprecio, Pau, sobretot perquè s'apropa l'estrena d'Exclosure Day. Quin bon narra. Però jo penso que és un pel·lículot Sí. i que té una de les escenes més bones. O sigui, tota pel·lícula de Spielberg té escena Spielberg. I aquí, ara no sé si Minority Report és d'abans, crec que és d'abans Minority Report. Diria que és d'abans, I té una escena similar de tensió sense diàleg. És del 2002, Minority. Vale. Que repeteix amb Tom Cruise. Vull dir, un gran encert és treballar amb Tom Cruise perquè em penso és dels millors actors que ara mateix vius encara i que duri. I aquest pol cinematogràfic, sí que és veritat que la pel·lícula o sigui, la resolució de la pel·lícula pots dir que és més fluixa. És molt abrupte. Vale? Sí, és com que de cop i volta, hòstia, el virus s'han posat malalts i es moren i aquí s'acaba la pel·lícula. Però tot i així ho trobo brillant perquè t'està dient que els humans no han guanyat. O sigui, els humans no guanyen aquesta batalla. O sigui, els humans se salven per una coincidència microscòpica i és que... Els humans se'ls baixa la verge, bàsicament. Sí, però això si mires la versió original del 53, també passa el mateix i al final és extremadament abrupte també. O sigui, estan allà a la cantonada a punt de morir per el tubo, el làser aquell tricolor que llançaven les naus i de cop la nau fa pum i cau. De fet, diria que és més... És el mateix. Sí, clar. A mi el que no em funciona de la pel·lícula són escenes que trobo sense sentit. Recordo d'una corrent que es van corrent allà apartant-se dels aliens i el fill de cop dona la volta i torna a córrer a l'altre costat, amagant-se en una casa derruïda. Vull dir, són coses que no m'acaba de funcionar. La seqüència que es foten a dins, que hi ha, com es diuen? Sí. No em surt el nom ara. Tim Robbins. En Tim Robbins, que fa que el tio ha perdut la xaveta, no? És el típic americà pro-gans que té allà tot l'arsenal i tota la història. Allò és Spielberg en estado puro, tio. Perquè tens el perill a dins i tens el perill a fora. Vull dir, i estàs allà protegint-te dels aliens, que entra la càmera aquella, el tio que va girant per tota la casa, i tens l'altre boig que també et vol matar, no? I com el tio ha de fer un pas de supervivència. Vull dir, ell ha de protegir la seva família. Aquí, l'Spielberg, sempre, la part d'això, i com el tio s'ha d'agafar la pala, cardar-li 2 palassos i carregar-se'l perquè és ell o la seva família, no? Jo estic molt amb l'Àlex, a mi em sembla un pel·lículot. Jo sempre que la veig... Els primers 40 minuts... Són masterpiece. Exacte, són una escola de cinema. Sí, el que comentaves tu abans, no? O sigui, com genera la tensió de forma a foc lent. O sigui, la tempesta, primer és una tempesta normaleta, de cop els llampecs són anormals, com la gent s'amuntega al centre. Hi ha l'elecció dels planos perquè tu vegis que hi ha molta gent però al mateix temps... O sigui, no necessita molts recursos d'extras perquè ja, amb la destresa que té amb la càmera, i això tu saps bé, Àlex, que el plano general, com veuen que des del terra, des de l'asfalt, va sortint la nau, llavors, al moment de la persecució, com es desfà la gent, etc. O sigui, et crea una tensió constant de no estem segurs absolutament enlloc, no? El que deies tu ara, no? O sigui, estic a dins i no estic segur, però és que fora tampoc ho estaré, no? Llavors, crea aquesta tensió constant sense massa recursos que a mi em sembla una pel·li meravellosa. I això demostra la maestria de l'Spielberg. L'Spielberg té tendència a que economitza molt bé els diners perquè mou molt bé la càmera i normalment amb un sol travelling fa 2-3 planos de càmera en un mateix moviment, vull dir, sense fer talls. Però, a més, vull dir, tothom sap de què anava la pel·li. Sí. Tothom ho sabia. I el tio és capaç d'agafar 40 minuts a explicar-te la història d'una família, d'un marit que és un desastre, separat, que va allà, arriba els fills a casa, li encasqueten els fills, el tio li molesten els fills,
en certa manera li molesta. No, hòstia, me cago en Déu, me'ls haig de quedar tot el dia, saps? No sé què. La nena amb les seves històries de problemes d'espai, no? Té, com es diu, aquella fòbia amb la gent, no? Agorafòbica. Sí, els seus espais de seguretat. Vull dir, ell crea sempre té la capacitat de crear un mood sobre relacions interpersonals, que jo crec que ve molt de les seves merdes, que és que connecta sempre aconsegueix connectar amb les persones, sempre. I després, vinga, deixa anar tot el rostit, saps? Sí, sí. Però és això que dius, tot es comença a trencar amb la tempesta, no? Que comença a caure llamps i aquí es comença a liar tot i el tio se'n va i surten els aliens, no? Sí, no. Hi ha un recurs que també és super recurrent i m'encanta, perquè és marca seva, que és el plano aquest de veure el protagonista que està mirant alguna cosa que l'està fascinant o l'està acollonint, i tu com a espectador no ho veus, però et crea aquesta necessitat de què està veient? Que això, per exemple, ho veiem amb Jurassic Park, amb el primer dinosaure que veiem, quan el Sam Neill a la Laura Dern li fa així el cap, no? Sí, com aguanta el plano. Sí, el plano del Tom Cruise fent així, veient cap a les altures, que és el que dius tu, tots sabem de què va i tots sabem el que veurem, però igualment ho vols veure, saps? Vull dir, tota aquesta necessitat constant l'aconsegueix amb coses super senzilles. Que sí que és veritat que és una... Jo no crec que fos un encàrrec, però sí que és una pel·lícula que veu molt de Spielberg perquè és la seva persecució contra els ovnis i els extraterrestres, no? I aquesta recerca de la seva vida, però també té molt de pos de l'11 de setembre, saps? Sí. És una mica... o sigui, també em recorda molt, si veig el paral·lelisme en Disclosure Day, faig una pel·lícula d'Aliens, agafo Fenomen Alien, i a més parlo de la situació, sobretot als Estats Units, no? De la situació social, ara envers el desclassificar tot el tema dels aliens, aquí amb l'11S. I de les imatges que van viure els americans, tothom corrent, fugint de la pols, saps? Destrucció, assassinats, gent, milers de persones mortes que devien trobar per tot arreu, saps? I jo crec que agafa aquest trauma col·lectiu, potser seria la paraula aquesta, el trauma col·lectiu que havien viscut els americans, l'agafa, l'embolcalla amb una cosa de ciència-ficció i et diu, ei, veieu? Passen coses traumàtiques, però els americans ens en sortim de tot i sempre tenim la verge que ens desapareix i fem un pas i sortim d'aquí. Agafa com un altre trauma col·lectiu, perquè a més això ja havia sigut un trauma col·lectiu en el seu moment, quan l'Orson Welles ho va radiofonar, tot això, i ho vesteix i té trobo aquesta manera d'agafar traumes de tothom, incloure els seus personals i fer pel·lícules que acaben sent obres mestres. Sí que poder, evidentment, no és Indiana Jones, però també tenies a Indiana Jones, tens al cap el mastermind de Lucas també darrere, saps? Sí. Que aquí no el tens, però vaja, jo trobo que és un pel·lículot i havíem passat de la recerca personal a la pel·lícula del binomi aquest sentimental amb l'altre, amb l'extraterrestre, i aquí diu, vale, aquí ens anem a divertir i aquí els extraterrestres vull dir, no és que els matin, és que els treuen la sang, saps? Els estan passant per la Thermomix a tots. Totalment. I a sobre van regant amb la sang tota, vull dir, és una cosa bastant xungueles, És potser la més mediàtica d'aquest camí que anàvem dient de que passa per les tres fases. És un blockbuster. Blockbuster d'estiu, tranquil·lament. Que les altres dos també ho eren. En contres no, però ET i Tauró també ho serien en el seu moment. El que passa és que el fenomen blockbuster no estava desenvolupat com ho estava a principis ja del 2000 en endavant. Però com deia l'Àlex, abans Spielberg va seguir amb els seus Aliens amb una proposta diferent, molt interessant, que ell no dirigeix. Jo l'altre dia et vaig dir que sí, em pensava que havia dirigit algun episodi. No, és productor. És productor executiu, però es nota molt que és la mà de Spielberg a sota, que és Taken.
Taken, també ho has dit abans, és una sèrie de 10 capítols. Ho he comprovat, evidentment, tots se'n van més enllà de l'hora, hora i 15, tranquil·lament, però que, a més, es van emetre d'una manera molt curiosa a Sci-Fi als Estats Units, que és que es van emetre durant 10 dies seguits, de dilluns a divendres, 2 setmanes, als vespres. O sigui, era l'estrena simultània del moment. Tu, de dilluns a divendres, tenies els 5 primers capítols, cap de setmana, i la resta de capítols. Gairebé com veure 10 pel·lis sobre aquesta història que va muntar en part Spielberg, que n'és el creador, però també Leslie Bohem, o alguna cosa així, que havia sigut director d'una pel·li molt entretinguda, 2 pel·lis molt entretingudes, que són Daylight, Pánico en el túnel, i Un pueblo llamado Dante's Peak. Gran pel·li dels 90. I tant. Sí, és norantera total. Aquestes 2 pel·lis les hauríem de portar algun dia. Tenen un programa. Tenen un programa. I ho hem comentat una miqueta per sobre, però es basava en 3 històries independents al llarg de 3 generacions. La primera... És que aquí Spielberg fa una mica també el mateix camí que ha anat fent amb les pel·lícules. La primera parla d'un supervivent de la Segona Guerra Mundial que ha sigut abduït i com això li va trencant tots els esquemes, es va tornant com boig, obsessiu, arrel d'aquesta experiència. La segona família, que fem un salt en el temps també, parla de les conspiracions del govern per amagar coses com l'Àrea 51, amb lo d'Orwell, i la tercera ja és més el contacte més humà, que seria una dona que viu una situació familiar desastrosa. Spielberg és com Disney. Si no et mata el pare o la mare, has de tenir una família desestructurada claríssim. Que queda embarassada d'una entitat alienígena i neix aquest primer híbrid humà. Això ja surt a la Bíblia, no? També, més o menys. Però un colom, en aquest cas. Sí, senyor. I bàsicament el que et ve explicar Spielberg també aquí és una mica el que venia a explicar en contra de la tercera fase. Que els alienígenes no tenen per què ser dolents i la relació humana-alienígena, tot i que pot ser traumàtica, no ha de ser una cosa dolenta. Això és perquè no han vist Howard the Duck. Exacte. També hi havia relació humana alienígena. És una sèrie que, ojo, any 2002 va costar 40 milions, que que no és res, però va ser una pasta. Sí, exacte. La veritat és que cotreja una miqueta perquè a nivell d'efectes, sí. Però al seu moment era la bomba. Clar, al seu moment era l'hòstia, això. I s'ha de dir que jo dic ara, jo era pirata directament, perquè aquí, que 2005, Telecinco va comprar els drets de Taken, però en comptes d'emetre-la per Telecinco, la va emetre per una cosa que era la UNE, que era una espècie de xarxa locals de televisió arrel nacional. O sigui, com la xarxa local d'aquí, però això. I no és fins al 2016 que Paramount Channel la compra també i l'emet pel seu canal de forma lineal. Que té collons, perquè estem parlant de Steven Spielberg, una sèrie que havia guanyat un Emmy a millor minissèrie i aquí passa totalment desapercebuda l'existència d'aquesta sèrie. És estrany perquè al final és un tema que és recurrent, no? Sobretot aquí també hem tingut programes que tractaven el tema. Potser sí que s'ha tractat més d'una forma en plan, això és pels 4 friquis que s'interessen per aquestes coses, que suposo que per això no van veure l'interès per emetre-la en format més mainstream, però jo com tu, jo vaig haver de fer malabarismes per veure-la perquè si no era complicat, però és recomanable, sí que a veure, amb el temps potser no aguanta tan bé pel que dèiem de que broteja en certa manera, però per l'època era una pasta, I al final la signatura de Spielberg jo crec que com a mínim un primer visionat l'has de fer i a partir d'aquí ja decideixes, però jo crec que és una sèrie que està allà. Aquí jo he repassat més la primera terç de la sèrie, o sigui, de la primera part, de la primera història, diguem-ne, del personatge aquest de la Segona Guerra Mundial i tal, em fa molta gràcia, perquè a part que troben la nau espacial i tota la història, m'agrada molt com hi ha les monges, hi ha l'església allà ficant, o sigui, parlant amb els militars de que hi ha una conversa
que la tallen, una conversa que tallen, però està una monja parlant amb el capità de l'exèrcit, com qui sigui, parlant obertament de què han de fer o deixar de fer perquè hi ha, aliens que corren por ahí, saps? Sí, perquè ho trobo molt intel·ligent per part de l'Spielberg, de sempre cardar la part de com les fases del govern, vull dir, les capes de ceba del govern, sempre hi ha el govern, els militars i l'església, saps? Com bon jueu, vull dir que sempre carden merda sobre els catòlics, no? Com una part més del triangle, diguem-ne, de l'opacitat del poder. I seguint amb el que, si en el nostre temps va ser complicat veure-la, avui en dia, a 3/4 del mateix. O sigui, aquesta sèrie no la pots trobar a cap plataforma, l'has d'anar a buscar de formes alternatives i estem parlant d'això. O sigui, el pòster mateix, si us hi fixeu, o sigui, la sèrie es diu Taken, però el nom real de la sèrie era Steven Spielberg Presents Taken. Sí. Sí. Tens una etiqueta... Bueno, perquè era una manera de dir, tu, això no és un documental de History Channel, m'entens? Exacte. Los ovnis se han bebido mi vino. No. No. I el senyor Spielberg explicant-te cosetes. Que no ho he mirat, i no sé si algú dels dos ho sap, però no sé si era la primera vegada que Spielberg es ficava en producció de televisió o ja havia fet coses abans. Jo crec que devia haver fet coses abans, no? Però que portin el seu nom. Sí, d'una forma tan directa, no? En plan, això és meu. Sí, exacte. O sigui, el segell de com J.J. Abrams, que firma Alias, firma Lost, i tot això, el fet de que Spielberg firmi una sèrie... A IMDb surt com a productor de 199 coses. Ja, clar. Sí. Jo crec que hi ha bastantes... Però m'entens el concepte de Steven Spielberg presenta. Exacte, com l'Alfred Hitchcock presenta quan sortia. Doncs el mateix, jo ara mateix és la primera que recordo... Mira, Germans de sang... Això és posterior, no? No, és 2001. Hòstia, un any abans. Band of Brothers. Així callo, perquè Band of Brothers també és Spielberg amb el segell Spielberg. I Broken Silence, que és del 2000, també és una minissèrie. No, jo crec que portava des dels 90, 80 produint sèries, I pel·lis, una cosa... No, pel·lis ja no hi hem entrat, De fet... Men in Black, la producció de Men in Black és la producció de Spielberg. Que no ho hem posat com a pel·lis, perquè ens en podríem anar a l'hòstia de pel·lis. Sí. El que sí que hem posat és l'altra incursió que va fer en televisió amb tema Aliens, que és una cosa... Espera't que et talli, Talla-me. Però hi ha una... Que mutejo. Hi ha una sèrie del 98 produïda per Steven Spielberg d'animació que es diu Invasion America, que parla d'un nano que és un híbrid entre humà i alien, que lluita pels dos mons, anant a la guerra. Vull dir que, mira, aquesta l'he trobat ara, Que fa per cafeters, No la coneixia absolutament. Però també està relacionada amb el món extraterrestre. Sí. Invasió Amèrica. Mira, ja tens una cosa que veure. Sí, com que en tinc poques. Con el ojo de pirata. Doncs això, i de Taken fem un salt d'uns quants anys també, crec que és el 2011 o així, que és Falling Skies. Sí, deixa'm dir que no la ficarem, però és que el del 2011 és Super 8, és del 2011, que és J.J. Abrams. Però amb Spielberg... Bueno, J.J. Abrams fa un Spielberg. Fa una Spielbergada total i és vull dir... Que és una pel·li molt entretinguda, tot s'ha de dir. És molt xula, hi ha de tot. Hi ha nens, hi ha bicicletes, als anys 80, Super 8, cinema Super 8 i extraterrestres. Vull dir, és Spielberg. What else? Ja està. Doncs aquesta... De fet, una cosa que m'ha sorprès molt quan buscava informació ara de Falling Skies és que va haver-hi 5 temporades. Jo crec que em vaig quedar a la primera o segona. Ja som 2. Jo no recordo... Jo la vaig seguir i la primera... De fet, si mireu IMDb, els cliffhangers, els últims episodis, tenen tots, vull dir, a 10. Tenen puntuació de 10, Després veus el de la 5a temporada, baixa 5, l'últim episodi.
però jo pensava que s'havia acabat a la tercera, que l'havien cancel·lat. No, sí, va tenir 5 temporades i tant Noah Wyle com Spielberg en el seu moment com tots han comentat, i el showrunner del moment, que no me'n recordo qui era en aquest cas, han comentat que és el final que ells volien fer per la sèrie. O sigui, en cap moment es va cancel·lar o va dir heu d'acabar, sinó que es va plantejar la 5a temporada com el tancament de la sèrie. Que no em preguntis com acaba, perquè no en tinc ni idea. Dic jo, crec que em vaig quedar a la segona temporada perquè era una cosa també molt del 2000, aquí farem el 2011, però el fet de fotre adolescents a totes les putes sèries que els hi trencaries el cap a tots directament. I aquí també el tenia, aquest adolescent. També és veritat que es va començar a fer molta literatura de postapocalíptica i de joves. Sí, però... Perquè Los 100 i tot això també és molt vinculat. També és de la mateixa època. Tot eren joves que sobrevivien, follaven a tot i plen, que aquí no passa, però... No, però tens aquella, per exemple, hi havia Terranova, que també hi havia un adolescent. Sí, un altre, però aquí hi havia dinosaures i tot, no? Sí, viatjaven al passat amb els dinosaures. Aquesta sí que la van petar en una temporada, sembla. Però què mierda és esta? Però aquí també hi ha extraterrestres perquè plegaven el temps. Sí, senyor. Sí, bueno, sí. I aquí, bàsicament, per mi és la versió televisiva del mateix que va passar amb War of the Worlds. O sigui, Spielberg ens mostra una humanitat derrotada, bàsicament els aliens aquí sí que han guanyat, crec que són 6 mesos o alguna cosa així després de que s'hagin carregat l'electricitat, l'exèrcit i tot, i bàsicament el que queden són grupuscles de resistència. Sí, supervivents. De la resistència. Una miqueta, entre cometes, una V de los visitantes actualitzada, però també amb una part moral que és molt de Spielberg, ara te deixo, que és el plan de que Noah Wyle, que era el protagonista, ell era un professor, no sé si un professor d'escola, professor d'història, em sembla. I tenia aquest punt de resistència, que evidentment havia de sobreviure, però tenia un punt molt més filosòfic que, per exemple, quan apareix l'exèrcit, que sí que és, anem a matar els aliens i ja està. Que sí, que era mainstream, que era un mata-mata d'aliens, però Spielberg li dona una miqueta i que també que el guionista i el creador era Rodat, que era el guionista de Salvar el Soldado Ryan, i que més endavant la cosa ja hauria de generar. Però com a mínim el punt de partida inicial de la sèrie és allò, anem a fer ciència-ficció de crispetes, però amb una mica més de contingut. Sí, de fet jo crec que recordo, que no recordo gaire bé perquè estem parlant de fot més de 10 anys, però jo no recordo l'existència de les 2 últimes temporades. Imagina't. Però recorda que això que deies tu, que és un altre encàrrec, que quan anava a fer ET ja estava fent el Dark Skies aquest. Jo crec que ve una mica, jo crec que reprèn. També estem a l'època de que es comença a fer més sèries que cinema, en el sentit de que les sèries expandeixen molt, no?, les idees embrionàries del cinema i recupera la idea que tenia dels aliens aquests dolents, no?, que destrueixen el món i tot això, i gràcies a en Rodat, no?, que té aquest punt de bel·licisme, no?, d'estètica bel·licista, l'haver també fet el Soldado Ryan, ho reconverteix en sèrie, en procedimental, i jo crec que li passa de les poques vegades que potser l'Spielberg que ha començat una bona idea i no l'ha tancat bé. Jo crec que es devia estirar molt el xiclet, segurament, pressions de les productores, l'èxit dels actors, en Noah Wyle ho va patar molt fort, els nanos joves que hi surten hi ha uns quants que també van continuar fent cinema. També m'agradaria saber en quin punt Spielberg es desentén del projecte. Sí, exacte, el que anava a dir. No ho he seguit a la història de Falling Skies, vull dir, com a productor executiu segur que queda de la primera a la 5a temporada, però igual que Abrams va haver un moment que va fer Perdidos, va fer xuc, me'n vaig. Exacte. Estic gairebé convençut que Spielberg va arribar a un punt en què dir, mira, jo ho hem creat, vale molt bé, però a partir d'aquí algú altre que agafi la idea i l'acabi desenvolupant.
que ja et dic, no et sabré dir si acaba... Jo, passa com tu, Àlex, la recordo vagament. Sí, Sí hauria que de tinc la sensació repassar-la. aquesta de cliffhangers que deies de Sí. va, quin pal, paro de veure-la, i de cop l'últim capítol passa alguna cosa que I dius... hòstia, he de continuar. Em sembla que Exacte. segrestaven el nen o alguna cosa Sí, així. perquè em sembla que hi havia un nen que tenia un poder psíquic que es podia comunicar amb els Sí, aliens. com Sí, si fos sí. una arma i això, Sí, i el alguna cosa capturen d'aquesta. i d'allò, sí. Però sí, bueno... Sí. Ens ha passat els tres el mateix, jo diria. Aquesta em sembla que està a Netflix, no? O sigui, l'han ajuda, A mi em recuperat. sona. Crec que està a un parell de plataformes ara. Això, Sí. a veure, està... Tens, que hi hagi això... Mira, segons això està a Netflix. Sí. A Netflix la Jo podeu l'he- veure. Sí, és una, a veure, és una sèrie que sí que és una mica el que, a nivell de la Guerra dels Mons, sí que és una mica una continuació. O sigui, si hagués caigut la Terra, què hagués passat, no? Exacte. I té aquest punt de, mira, pots continuar veient, no? I aquí va estirar una mica més la idea argumental, no? Encara que ja a la Guerra dels Mons teòricament els aliens la palmen, però Sí, sí. està ben produïda i a mi crec recordar que les primeres temporades, mínim la primera i la segona, em van agradar molt. A més, no sé si és cosa de Spielberg o el que deies de Rodat amb el tema bèl·lic, així. Recordo que hi havia com a espècie de classes d'aliens. Sí, correcte. Que Sí. munta un aspecte, no és només allò, va, doncs fotem uns aliens i anem a matar gent així, sinó que hi havia una jerarquia Sí. i que una de les coses que més preocupava era el fet de que segrestaven els nens humans. No recordo què en feien, però que sí que els segrestaven, no sé si els feien treballar amb alguna cosa, els subjugaven mentalment i era una de les coses que jugava molt la sèrie. I hi havia uns més hostils que els altres, hi havia uns altres, hi havia uns que eren potser més dialogants. A veure, Exacte, oi que hi havia un punt en què hi havia una espècie d'aliança humana amb uns aliens contra els aliens dolents? Hi havia com uns aliens quintacolumnistes que volien tenir més enllaços i més comunicació amb els humans i no ser tan invasius. Tota aquesta exploració més àmplia de lo que són les diferents espècies hi era. I al principi em passa com a altres, jo tinc bon record de les primeres, però després és com que, suposo que és el que deies tu ara, Pau. O sigui, al final Spielberg planta de debò, tenim això, és interessant, i el showrunner després fa i desfà amb més o menys encert i la ara, sèrie... que si dius que el tancament era el que volien ells, normalment el showrunner ja té tot el procés de la sèrie, l'inici, el punt intermig i la finalització. I després vas emplenant, diguem-ne, segons els índexs d'audiència, doncs fa sortir més un personatge o un altre. Correcte. Fins a arribar al final. A veure, em torno a remetre a l'exemple de Lost. O sigui, quan t'he dit que és el final que volien tenir, vull dir que no va ser en plan quarta temporada s'ha acabat, queda aquí. O sigui, sinó que TNT els va dir, tu, farem una cinquena temporada perquè acabeu. O sigui, aquesta cinquena temporada plantegeu-la ja com l'última. No et sabria dir si a Spielberg i Roland els va dir, mira, començarem aquí i acabarem aquí, a partir d'ara feu el que vulgueu, o si van dir, començarem aquí i l'acabarem, s'ho van inventar sobre la mà. Però vull dir que no va ser un final que jo, si m'haguessis fet apostar abans de buscar informació pel directe d'avui, et hagués dit que l'havien cancel·lat a la segona o tercera temporada. I m'ha xocat molt el fet de dir, no, la van deixar acabar com volien. Clar, també s'ha de dir que tenies en Noah Wild, que venia de petar-ho a urgències, vull dir, de les chorrocientas temporades d'urgències, vull dir, era un... Era un reclam. Sí. Era èxit, i que és molt bon actor, vull dir... Sí, i tant. No diria pas d'això. Sí que això sí que seria interessant de mirar, és si, de nivell de producció de Spielberg, si havia fet més sèries multitemporades, perquè fins ara jo el que he vist molta minissèrie. Sí, Band of Brothers... Però sèrie periòdica, allò, anem a veure fins on ens segueix l'audiència, perquè 5 temporades, vull dir, són 50 i pico episodis, Sí, no és poca cosa. Són moltes hores de sèrie. I potser, no sé si... En el sentit que l'Spielberg digués tu, jo no vull pas estar aquí no, potser és en plan, jo creo el concepte, creo la història, creo l'univers, i a partir d'aquí vosaltres... No he buscat tant sobre la sèrie. Recordo que és una època, per això, que aquest to així
postapocalíptic, brut, de resistència, perquè no sé si us en recordeu també, n'hi ha una que es deia Revolution, que saltava l'electricitat de tots els Estats Units i es quedaven sense energia elèctrica, no sabem exactament per què. Hi va haver-hi Jericho, que és una sèrie molt bona, per ser molt recomanable. Sí. Aquesta era de J.J. Abrams, aquesta, no? Jericho era d'Abrams? Hòstia, no t'ho sabria dir. Però aquesta se la van petar, em sembla, la segona temporada. Però aquesta, per exemple, la segona temporada se la van petar de cop amb un final ràpid, que va tancar la trama principal però va deixar oberta les secundàries. Sortia l'Skitch Ulrich. Sí, que és el germà bessó de... Ara no em sortirà el nom. Hi ha un actor que és exactament igual que ell, però és igual, que sempre els confong. Però era d'aquesta època dels 2010, 11, 12, on, no sé, el 100, per exemple, que comentaves també. Aquí es movia una miqueta per aquí. Revolut, és que tots són dels 4.400, també, Terranova, sí, exacte. Els 4.000, ja anem a recordar. UV deixem-ho estar, perquè UV és una vergonya la sèrie aquella que van fer. Però bueno. Sí, l'única cosa... Bona és la Baccarin, no? Sí, la Baccarin. Correcte. Espectacular. És l'únic bo d'aquella sèrie. La hechicera, no? Sí. I mira, ens torno a posar en gran, perquè ja tenim tots els pòsters fets. Ha sigut una mica el pas de la carrera de Spielberg, d'ell i els aliens i la relació que ha tingut i com l'ha plasmat a cinema i a televisió, fins a arribar al Disclosure Day d'aquest cap de setmana. Hem tingut, en comptes de la tercera fase, Contacte Pacífic, l'Amistat, a Taken, Misteris i Conspiracions, a Wall of the Wall, Terror, Falling Sky, Resistència i ara La Revelació. Sí, ara la realitat. Sembla com el llibre de... Sí, però totalment. És un camí que realment Spielberg ha anat fent i ha anat mostrant i molt basat en el que dèiem també, la seva pròpia, no diré experiència, perquè no sé si ha tingut alguna en contra o alguna cosa, o s'ha il·luminat i prou, però sí amb una passió que ell demostra molt amb el tema alienígenes. Recordem aquella cosa rara, aquella llegenda urbana que hi ha a Tauró quan veus passar aquell meteor vermell. Exacte. No saps ben bé què és, de si és un product placement de Disclosure Day, és el que arriba... Ja ho estava pensant. Estava allà, sí. Mostra que Spielberg, d'alguna manera o altra, la relació amb els alienígenes l'ha tingut des de sempre. Sí. Jo anava a dir en plan com a xiste, però sí que és tan i tan bo fent el que fa, i sempre ho ha sigut, que ves que no sigui ell mateix un extraterrestre de lo bo que és, i és una carrera autobiogràfica, no?, tot això. Doncs no sé si voleu comentar alguna cosa més o no. Això que deies, ara que has sortit fent, fins i tot el tràiler aquí que has posat, que sortia ell fent declaracions, el tio, la veritat és que s'hi ha ficat molt a fons amb entrevistes. Sí. I crec que no l'erro que vaig sentir unes declaracions que deia, o sigui, que ell donava per entès que sí que hi havia extraterrestres i que corrien per tot arreu i que això sortiria més d'hora que tard, que les revelacions que podrien haver-hi posarien totes les religions en entredit, això també ho ha dit, vull dir que seria una cosa que s'havia de saber gestionar, perquè clar, aquí no nega ningú, vull dir, si ara de cop i volta en Jesús, en comptes de ser una entitat divina, m'entens? Resulta que era un tio que venia de raticulín, la cosa es complica, no? Perquè al final les religions no han deixat de ser eines per manipular i per controlar el personal, no? Vull dir, l'esclavitud i les religions, no? Que són sinònims i tal. Clar, a mi m'ha sorprès molt la manera en què oberta, en què ho ha traduït a paraules, això. No ha dit, vull dir, no és que ha dit, no, aneu a mirar perquè és un misteri. No ha posat mai allò, no se l'ha vist mai parlant de fer màrqueting perquè vagis a veure la pel·lícula
perquè si fos veritat podria ser algú molt semblant. No, tio, ja en les entrevistes ell parla ja, independentment de la peli, no? Ell, joder, a mi m'ha sorprès molt la manera, amb quina seguretat i quines paraules tan clares n'ha parlat sobre el tema. Quasi que falta quan hi hagi la projecció que hi hagi un disclaimer de dir esto está basado en hechos reales, saps? Vull dir, pràcticament a les entrevistes és el que diu, però és que les entrevistes diu això. Tot el que veieu en aquesta pel·li està basat en coses que han passat i estan documentades. Sí, a partir d'aquí... He ficcionat un documental. Sí, pren les teves conclusions, però tot això està allà. Vull dir que... Veurem ara què ens surt per aquí. A aquestes alçades, vull dir, plantejar-te si hi ha més gent per l'univers o no, vull dir... Jo crec que no és el si n'hi ha, sinó el quan, saps? Exacte, sí. Correcte. Doncs, Max, Àlex, avui ho hem fet des de la distància. I tant. Es demostra que no només som una bona producció, sinó que també, sense la producció, també tirem endavant. Però t'has fixat que ens posem massa seriosos, no?, quan estem separats. Sí, això sí. Això no pot ser. Falten birres aquí, va cada un. Té un rotllo diferent, falta el contacte. Emborratxar-se sol sense tocar-se és molt estrany. És complicat, és complicat. Ha sigut molt guai tornar a fer coses amb vosaltres, que es troba molt a faltar. I res, dir-vos a tots aquells que no ens heu seguit en directe, que tampoc no sou molts, que no sou cap, bàsicament, que esperem que ho veureu en diferit i que el que ha dit l'Àlex al principi, tenim Twitter, Patreon, Spotify, YouTube, Blue Sky, Instagram, TikTok, Asses tenim, tinc croquetes, tinc calamars a la romana. Veus el Patreon, fills de puta. El que no tenim són seguidors, o sigui que seguiu-nos en algun lloc d'aquests, que anirem fent cosetes. No sé, I si ens esteu seguint des de fora de la Terra, nosaltres no tenim cap problema amb les altres espècies. Exactament. A Patreon té canvi de divisa. Ens podeu pagar lliures de raticulins. Ens podeu pagar en bitcoins marcianos, si voleu. Amb crèdits venusians. Doncs maco, us fico la careta de final. Tu, divendres estrenen la peli. Jo a la tarda ho tinc bé. La pel·lícula. Jo no. És cabron. Hem de mirar a veure quin dia l'anem a veure, perquè a més, si l'anem a veure en versió original, saps que només són alguns dies en concrets. O sigui que haurem de mirar a veure què ens ofereix els nostres 2026 i encara estem així. És el que hi ha, és el que hi ha. És el que n'hi ha. Puta vida. Max, Àlex. Bueno, guapos. Us estima. Igualment. Ciao. Adéu. Adéu-siau.